per la fulla que ha caigut, o la que decideix emprendre el seu camí. Un bon menjar familiar, o una nit amb una guitarra. Per la pluja, pel foc, pel vent, per la natura salvatge i lliure, per un gos que respira tranquil, per una cortina que decideix deixar-se portar, per una idea espontània que apareix i canvia el rumb de la teva història, i per les mil històries que quedaran gravades al cor d'una càmera, per retrobar-se vora el foc, per fer la motxilla i començar el viatge de la vida, ple de petits detalls, i per aquella gent que t'hi trobes i de qui tant pots aprendre, i pel riure, i per jugar com uns nens, per mirar per la finestra. Per veure sortir el sol, emocionar-se i abraçar la vida un nou matí. Enguany, brinda per la vida i perquè el viatge sigui llarg.